Clar, és una entrega de premis, uns bons premis necessiten un bon jurat. Així que demano un fort aplaudiment per donar la benvinguda al nostre jurat. Nando Jovany, Marta Sanaüja i Josep Socarrats. Moltes gràcies. Grup Bonpreu i Esclat és un grup que, com molt bé saben vostès, està compromès amb la feina ben feta i el treball per oferir la màxima qualitat i el servei als seus clients. Fort aplaudiment del senyor Antoni Amblàs, director comercial del grup Bonpreu. Bona tarda a tots. Moltes gràcies per haver vingut. No hi estaré gaire, no vull pas allargar-me més del compte. Només agraïu-vos que avui sigueu aquí, agraïu-vos que hàgiu participat en el concurs, agraïu-vos que estigueu cuinant cada dia, moltes vegades, i que ajudeu a mantenir aquest país, el gust, el sabor, les textures, les coses ben fetes. Bueno, pèsols negres del Berguedà amb cansalada i espinacs. Pilar Sebastián Miranda. Gràcies, fort aplaudiment per la Pilar. Bueno, el gran premi, el millor segon plat, gall Sant Pere amb cítrics i amanida tèbia saludable. Eva Garcia Carrasquilla. Se li farà arribar a la representació amb ella o algú de la família. Espic de nespres a la mel d'Eva Porta Fornells. I puja en representació seva Josep Soler. Fort aplaudiment. Moltes gràcies. Molt bé. Josep, no t'escaparàs per això de la foto, posa't aquí. Diu premi a la millor fotografia de recepta. És guanyadora, eh? Ah, molt bé. Blanca López Sevilla. I puja en representació seva Goretti Álvarez. Hem portat... Ep. És el val aquest que també el tens aquí en gros, eh? Perquè la Blanca, no? La Blanca s'inscrigui en aquest taller de fotografia. Ui, que bé! Mireu, això són 10 premis de 500 euros cadascun. Són 500 euros traduïts en un val. Número baix, 3. El 3, fort aplaudiment pel 3 i desè i darrer d'aquests premis. Sortegem dos visites a les caves, més un tast, més un regal producte Jaume Codorniu. Moltes gràcies, fotografia de família, aquí som una família molt àmplia i esperem que segueixi creixent. Sorteig Font Vella. Moltes gràcies. T'he cridat molt, t'he espantat ara. Sorteig de 2 lots. 2 lots de la Federació Catalana de Denominació d'Origen Protegida i Indicació Geogràfica Protegida. Se'n ve un. Molt bé. Petonets. 60 blau, fotografia de família. Molt bé, petonets. Moltes gràcies a tots els finalistes. Bonpreu i Esclat us vol agrair la vostra participació amb un lot de productes que podreu recollir al vostre establiment Bonpreu Esclat. Felicitats a les guanyadores i als guanyadors d'aquesta edició. Ha estat un luxe flairar tantes i tantes bones idees. Moltes gràcies i en nom del jurat i de tots els participants i de Bonpreu i Esclat us desitgem un bon estiu. Moltes gràcies. Estira dins un pot, un tros trinxat de gel i un cúmul de licor. Es tapa el pot, després serà font